Hola, descobridors! Avui estem a Pinell de Brai, a la Terra Alta, a la Catedral del Vi. Definit pel dramaturg Àngel Guimerà com una de les catedrals del vi, el celler modernista de Pinell de Brai és l'expressió arquitectònica del cooperativisme agrari a Catalunya, als finals del segle XIV. La seva construcció s'encarrega a Cèsar Martinell, l'any 1919. Té tots els elements d'arquitectura tradicional catalana, l'estètica modernista, i ho enriqueix amb les innovacions tècniques del seu mestre Antoni Gaudí. La llum es filtra pels finestrals, la planta que recorda la d'una església i la sensació d'amplitud que recrea l'interior d'una catedral gòtica. Martinell crea un espai funcional destinat a la producció del vi. Els elements més característics del celler, el fis de la ceràmica vidriada de la façana, dissenyada pel pintor Francesc Xavier Nogués, on es succeeixen diferents escenes de la verema i d'elaboració del vi i l'oli. Malgrat la seva espectacularitat, per falta de pressupost, es va eliminar del projecte inicial i no es va incorporar fins a 1949.